Anem amb la part resolutiva. El primer punt és aprovar l'acta de la sessió anterior. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. A favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. A favor. Passem a la votació. A favor. S'aprova per unanimitat. El punt segon és aprovar l'ampliació del termini de finalització de les obres d'ampliació i millora per a la unificació dels edificis del centre del CEIP és el Castell. Com comentàrem en la comissió, hem demanat una xicoteta pròrroga per a tot el tema pendent de la cuina que tenen, aprofitar les vacances de Nadal. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. A favor. S'ha d'acabar, si no és... Té la paraula el portaveu del Partit Popular. A favor, i com és un espai que utilitzen els xiquets, doncs ara que no es tanca, aprofiten i que ho acabem prompte. Esperem que no n'hi hagi moltes més pròrrogues. Passem a la votació. A favor. S'aprova per unanimitat dels presents. Passem al punt tercer, que és aprovar el projecte d'ampliació del sistema de telelectura per a la xarxa d'aigua potable del terme municipal de Corbera i sol·licitar ajudes dins del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència en l'expedient 1878/2024. Com comentàrem en la comissió, és una subvenció que sol·licitem, a veure si podem actuar en aquesta matèria del tema de canviar els comptadors del poble i pel volum, per la quantitat econòmica, la fulla de 360 i alguna lesiva, 368.618 més IVA, és competència del ple per tramitar-ho. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. En una ocasió ja es va portar al ple el tema este. Jo ja vaig dir en el seu dia que preferia que sanejaren els carrers que encara no estan canviats, les tuberies que són de cement, fibrocement, antes que canviar els comptadors. Prefereix que se canvien les tuberies, perquè primer és la salut que la comoditat, penso jo. Ja en el seu dia ja vaig dir que no era partidari de començar la casa per la teulada. Jo soc partidari de sanejar el poble, primer, els carrers que falten, canviar les canonades d'aigua potable i, una volta fet això, comptadors nous, el que faci falta. Continuem amb la mateixa, jo en això vaig estendre. Gràcies, Juan. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Nosaltres a favor, perquè tampoc tots arribarà fins al final. També havia demanat la paraula al regidor permanent. Era comentat una cosa, en principi nosaltres òbviament també volem que se canvi tota la infraestructura, ja portem molts anys peleant perquè se canvi la infraestructura, però són temes independents. És a dir, els comptadors no se canvien per comoditat, òbviament això és una millora per comoditat, però l'objectiu principal és poder controlar les fuites que hi ha d'aigua. Si tu no pots controlar el consum que tens, no pots saber on estan les fuites, i és per aquest motiu principalment. Però així i tot, jo fique per davant el que és, diguem, sanitat, o sigui, donar-li al poble una garantia de que aquest fibrocement no està, que és venenós, que tots ho sabem. Això tenia que haver estat canviat ja. No ara, ni l'any que ve, ni l'altre, perquè jo crec que ni l'any que ve ni l'altre es canviaran, perquè això no li fiquen prioritat, però jo li ficaria prioritat a canviar el sistema este a l'altre.
jo respecto la seva opinió, però no diria que no fiquen prioritat, perquè han fet moltes fases de canviar tuberies d'aigua i emplea molt en aconseguir els governants en teatres per la seva partit aposta per a poder aconseguir 1.700.000 euros per a canviar tota la xarxa. Que no és que no fiquen prioritat també. Segons tinc entès que era més de mig poble per canviar. És així, no? Des del motor cap a baix, això és fibrocement, i a partir d'ahir una gran part del poble, no el 50%, menys, però una gran part sí. Uns així, altres així. Prefereix que estiguen tots en tuberies que no puguem produir enfermetats, que no... De totes formes, m'abstenc, no votem en contra, m'abstenc. Passem ara a la votació. Vots en contra, abstencions, una abstenció del Partit Socialista, vots a favor, 9 vots a favor de Compromís del Partit Popular. Sí. Passem ara a aprovar la concessió de la insígnia d'or del municipi de Corbera a l'Ateneu Musical La Lira, l'expedient 1891/2024. Com comentarem també en la comissió, en aquest punt aprovem la concessió de la insígnia d'or del municipi de Corbera a l'Ateneu Musical La Lira, en l'expedient en marxa que tenim des del ple de febrer, en el que se va decidir començar amb els tràmits i s'ha acordat la concessió de la insígnia d'or del municipi de Corbera a l'Ateneu Musical La Lira i el segon punt dels acords és realitzar un acte públic d'atorgament de l'honor i distinció de la insígnia d'or de l'Ajuntament de Corbera. Serà el diumenge 29 de desembre de 2024 abans del concert de Nadal al Cinema Teatre Ricardo Cebolla. El concert estava previst a les 6, a les 6 serà l'acte de la insígnia d'or i a continuació serà el concert. I el tercer punt és elaborar i difondre una publicació audiovisual sobre els actes commemoratius del centenari de l'Ateneu Musical La Lira de Corbera, que passarà a formar part de l'arxiu municipal, i el quart punt, comunicar al president de la Societat Musical i per extensió tota la directiva tot el procediment per a l'atorgament de l'insígnia d'or. En l'acte del dia 29 se llegiran els informes que acrediten la motivació d'aquesta concessió de la insígnia d'or, que seran llegits per Salvador Berchet Lletí, Vicent Pérez de Sales, Vicenta Mari Ferrer de la Cruz i Enrique de Terratenis. Són els que han acreditat des dels diferents punts històrics, social, cultural i professional de l'àmbit de la música aquesta motivació de la concessió de la insígnia d'or. Alguna cosa que ha fet que la paraula al Partit Socialista, alguna cosa que ha dit? Bueno, són 100 anys d'estar treballant moltíssim perquè n'hi haguera banda. Una volta n'hi ha hagut banda, quasi és més feina mantenir-la que fundar-la. I jo des d'ací faig un homenatge a totes aquestes persones que han estat treballant desinteressadament perquè aquesta banda tinguera una continuïtat, perquè vingué la Guerra Civil i hi hagué una pauta, però a continuació s'agarraren i no s'ha parat. O sigui que tenim una banda centenària amb molt de prestigi i en persones que estan en alts càrrecs d'esta feina, del que és la música, perquè se ho han guanyat, se ho han treballat, se ho han guanyat i estan treballant i vigent d'això, de la música, vigent de la banda del poble, perquè han començat ahir, en la banda del poble, i d'ahir s'han agarrat i han aplegat fins on han aplegat. I n'hi ha molts, n'hi ha uns 70 i alguna cosa. Som un dels pobles que més de la categoria del nostre, nosaltres tenim 3.000 i pico habitants, un dels pobles que més té treballant gent per fora en la música. Per tant, no tinc altre que votar a favor. Gràcies, Juan. La paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia.
completament d'acord i molt orgullosos de la nostra banda. Tots, o bé nosaltres, o bé el familiar, tots hem estat en el musical, molt contents i molt orgullosa, no? Perquè hi ha moltíssima gent de Corbera que té una trajectòria musical en este poble i... No. Quasi ja fallem. Ara sí, espera. I... No, És per la gravació. Sí. I res, que estem superorgullosos, que estem molt contents de poder celebrar-ho amb ells, nosaltres, i que per molts més anys. I molta gent de Corbera que pugui així unir a l'estat. Passem a la votació. Vots a favor. S'aprova per la unanimitat dels presents. Passem a la part B del plenari, que és l'activitat de control, que és donar compte del període mitjà de pagament a proveïdors del tercer trimestre de 2024. La paraula. El periodo mitjà de pago del tercer trimestre del 2024 és de 10,51 dies. Gràcies, Soler. Haver de donar compte d'alguna consideració? No, estoy de acuerdo. Passem al punt 6è, que és donar compte de les resolucions d'alcaldia des de l'última sessió ordinària. Té la paraula al portaveu del Partit Socialista. Juan. No entenc cap. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. Vosaltres tampoc ne teniu cap. I aniríem ja a l'última part del ple, que és la de pregs i preguntes. El punt 7è. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Que com ara no és que caminar per ahí, no puc dir-vos a vista o a vista allà. Ara que es comença serà quan començaré a dir-vos coses. Però ara de moment no tinc res que dir. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Bueno, nosaltres volem acabar este últim ple de l'any, desitjar-los a tots un bon Nadal i que tinguem un feliç inici d'any a tots. Gràcies, i són les 2:26, en la mateixa línia, desitjar-vos a tota la corporació municipal, a tots els presents i a tot el poble de Corbera unes bones festes, que les gaudim en la família i que tinguem un feliç i en pau 2025. Alcem la sessió i fins l'any que ve. Molt bé, igualment. Que no tinc que dir ninguna cosa.